sempre la dona ha sigut activa dins del moviment esperantista. El congrés que es va fer l'any 9 a Barcelona, els Jocs Florals els va guanyar una dona. Ja va començar a tenir influència. És evident el que dèieu que quan us toca el moment aquest de parir hi ha una parada. Si l'home ajuda ja no hi està. Jo he observat, fins i tot ara, de que països com Holanda, Bèlgica, etc., països europeus, hi ha moltes dones actives. És la dona l'esperantista. I quan van als congressos l'home l'acompanya. I això jo ho he vist. I ho he llegit. Vull dir que per què aquests països que tenen una cultura més elaborada hi ha més dones? Perquè l'home potser s'ajuda més. No ho sé. El fet és que vaig observant això. I arran d'aquesta taula, jo el que faré, que estic estudiant el passat, perquè el futur ja no el puc estudiar gaire, i miraré de fer una mica d'estadística sobre el treball de la dona. Ara, actualment, situem-nos avui dia, a la nostra entitat, o altres entitats d'aquí. Quantes dones hi ha? Poques. Bones, però poques. No, és que és la veritat. Sabadell, ara fa un estiu vam perdre una companya molt interessant i ara només en tenim una de noia a la Junta. Vol dir que sí, el dèficit és una mica de dones, però jo l'observació aquesta que he fet general, no, la cosa no és un problema només de dones. El moviment està una miqueta fred, potser, però això és culpa d'homes i de dones. O, no culpa, sinó les circumstàncies econòmiques, etc., que avui dia es desenvolupen, ens trobem que estem una miqueta tous. Però vaja, com que som gent d'idees i som gent molt persistents, em sembla que encara durarem bastants anys. És un microcosmos del món real, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que els problemes que ens trobem en el món real estan reflectits en la nostra entorn. És a dir, jo diria que pràcticament passa el mateix. L'única diferència que pot haver és que en l'aspecte ho podries comparar amb altres moviments de tipus de millorament social. M'imagino que si vas als fòrums socials, et trobaries coses semblants a que trobes en el món de l'esperanto. És una idea. Ara, aprofitant l'idea que he tingut jo al Llibert, és que aprofitant la pregunta, diguem-ne, se m'acudí pensar en investigar no a la història, sinó al revés, en l'actualitat on estem, on estem és a la xarxa social, a internet. I no sé si el Javier, que hi navega més que jo per allà, té la idea d'Hypernet o a Facebook, i d'això més jo, o Carles. Jo diria que, com els congressos actuals, 50-50, crec que hi ha molt, jo veig, no sé. També és interessant. Perquè és interessant potser el que dèiem abans d'altres països d'Europa, també en Hypernet i més o menys, és veritat que hi ha moltes dones, però en canvi dones d'aquí... Sí, bueno, jo una reunió una mica el que deies, no? Jo sí que em moc també molt en xarxes i no noto tanta diferència com noto aquí a Catalunya a nivell de carrer, no? Una mica en el pintor que es parlava, jo crec que països, per exemple, els països de l'ES com Estònia i Lituània, hi ha un predomini de dones, almenys les referències que tinc, el que el m'explica, vull dir, les estadístiques són una mica diferents, no?, de les d'aquí, no? Potser la dona s'ha potenciat més en altres països que aquí. Aquí arrosseguem una història de sexisme, de masclisme, que encara es nota en el carrer i tot això. I després, clar, aquí hi ha temes més profunds, psicològics, que jo afegiria, que és que
Clar, no podem comparar l'anglès, el francès, l'alemany amb l'esperanto, perquè són fenòmens bastant diferenciats, no? Tot i que comparteixen el fet que són un fenomen lingüístic, però que hi ha darrere l'anomenada interneidea, la idea de fraternitat, una idea idealista, que això modifica una mica. O sigui, quan una persona entra a estudiar un idioma, habitualment entra per l'idioma i s'ha acabat, no? Una mica, perquè això m'aportarà tal cosa és el que necessito, pam. L'esperanto aporta dues coses i al llarg de la història de l'esperanto s'ha potenciat molt també l'altra vessant, la vessant ideològica, i això, clar, potser ha donat un matís diferent amb el que és el desenvolupament de l'esperanto. Vull dir, un fenomen com l'esperantisme no es pot dir en l'anglès o en el francès, no? Hi ha un anglisme, un francisme i tot, no? Llavors, esclar, això també crea una espècie de filtre que no hi és en altres idiomes. No sé si això afecta molt o poc el fet que hi hagi més dones o més homes, no? Però, bueno, jo el que tinc sentit que les dones tenen un punt més pragmàtic que l'home, un punt ideològic. Vull dir, quan volen un idioma és per això, per comunicar-se i fer-lo servir i tot això, no? Jo m'he trobat molt als Eternei Comensantoi, que bàsicament li posa més èmfasi amb la idea que tu i jo som germans i encara no anem parlant gaire bé, però som germans, no?, una mica. I esclar, podria ser, és una interpretació que faig, no està estudiat o no sé si ho està, però vull dir, podria ser que aquest factor ideològic fa que les dones no ho vegin tan interessant o hi hagi algun motiu al darrere que fa que no els estimuli tant. Evidentment això s'afegeix al tema que parlàveu que si una dona ha de portar una casa, ha de portar una família, moltes vegades carrega ella amb la major part del pes, per tant és sacrificable l'esperanto. L'home d'una manera segueix tenint un privilegi en aquest aspecte en molts casos, no tots evidentment, i per sort, no? Però clar, sí que ja arrosseguem aquest petit dèficit de distribució de papers i de càrregues i tal, que això, ajuntat a aquesta part ideològica, fa això, no? Suposo que... Oceanogràfic espanyol que està fent un estudi molt important que va des de Sud-amèrica fins a l'Índia. Aleshores m'explica que aquesta amiga que a nivell mundial l'oceanografia està dominada per les dones. És una carrera ben científica. Als anys 60, quan va començar, per exemple, l'any geofísic internacional, la gran majoria eren barons. Ara són dones. On estan els barons? Els barons estan fent física nuclear, perquè la física nuclear en aquests moments té més prestigi i està més ben pagada. Aleshores, no és que les dones tinguin més tendència a l'oceanografia, sinó que els barons han marxat perquè no donen tant prestigi. I això potser també passa en altres carreres. Quan estava obligat a la fàbrica, tenia un company, el fill del qual estudiava farmàcia, això deu fer uns 10 anys en farmàcia, a la Universitat de Barcelona, i era l'únic baró en tota la classe. Està claríssim que el portaven així, no? Però era l'únic. Jo suposo que als anys 40 no era aquesta proporció. Si hi havia alguna dona fent farmàcia, doncs sí, era molt, no? O sigui que jo diria que la tendència de barons o dones a fer determinades carreres jo no veig que estigui clar que uns o altres vagin cap aquí, cap allà, tenint amb molt bona part d'altres factors extra